Pont del Nen i el Càntir, 1911-1912. Obra de Josep Campeny i Santa Maria, plaça Urquinaona. Aquesta font és obra de Josep Campeny i Santa Maria, que la va crear el 1911 i va ser instal·lada a la plaça Urquinaona el 1912. Campeny va guanyar un concurs per crear tres fonts ornamentals. Font del Nen i el Càntir, també Font del Nen dels Càntirs, situada a la plaça Urquinaona. Font de la Granota, davant del Palau Robert, a l'Avinguda Diagonal. Font del Trinxa, Ronda Universitat. La font està formada per la figura d'un nen bevent d'un càntir i un altre càntir ha tombat a terra als peus del nen. L'escultura i els càntirs són de bronze i el basament és de pedra. Esta fuente es obra de Josep Campeny y Santa María, que la creó en 1911 y fue instalada en la Plaza Urquinaona en 1912. Campeny ganó el concurso para crear tres fuentes ornamentales. Fuente del Niño y el Cántaro, también Fuente del Niño de los Cántaros, situada en la Plaza Urquinaona. Fuente de la Rana, situada frente al Palau Robert, en la Avinguda Diagonal. Fuente del Trincha, Ronda de Universitat. La fuente está formada por la figura de un niño bebiendo de un cántaro y otro cántaro tumbado en el suelo, a los pies del niño. La escultura y los cántaros son de bronce, y el basamento es de piedra.